Bueno, ya es l'últim tema que tocarem avui. Sentiu? No, que no cal que crideu, sisplau, no va passar res. Tornarem a estar aquí algun altre dia. Gràcies per venir, gràcies per aquesta actitud tan agradable amb nosaltres. I res, anem a fer l'últim tema, que per petició farem una repetició del que hem fet abans. Por calamares. Ah, por calamares, sabíem si us agrada.